Molt bon dia, companyes i companys. Les meues primeres paraules que siguen per a les víctimes del terrorisme, que eren treballadores i treballadors. Que ningú els manipule, que no busquen on no n'hi ha voluntat de confrontació i diferència. No és el moviment sindical el que vol confrontar, el que vol agraviar, ni drets. Nosaltres estem així avui en eixa estratègia que setmanes darrere vàrem anunciar des d'este mateix lloc, que estàvem davant d'un conflicte que anava a ser llarg, que era ideològic, que és molt profund, que no afecta al món del treball, a treballadores i a treballadors única i exclusivament. Estem així perquè són dones i homes que hem nascut, hem crescut en un determinat model de societat que es vol balafiar, que ens el volen canviar. Jo recordaré, per aquelles i aquells que tenen amnèsia, què és el que ha fet i què és el que ha vingut fent el moviment sindical en estos últims 8 anys. Actituds i compromisos responsables, molt responsables, per construir una societat basada en drets, en benestar, en serveis públics i en ocupació de qualitat, no qualsevol ocupació. Preguntem, tal dia com avui, a més de felicitar als orelluts i a les orelludes, que n'hi hauran molts representants institucionals de romeria. Està bé, però que sàpiguen que 600.000 persones, valencianes i valencians, fan peregrinacions tots els dies per els polígons i per les empreses buscant un lloc de feina. Que no ens s'olvide, rebutgem el que se'ns posa damunt de la taula com a alternativa, perquè n'hi ha altres formes d'eixir de la crisi. Que no ens atemorisquen, que no ens acobarden, que diguen que mentre el moviment sindical ha estat comprometent acord darrere d'acord, conveni darrere de conveni, en molta moderació, sí, per el bé de l'ocupació, per el bé de l'economia, que han estat fent aquells que ara pregunten que on estaven els sindicats, acordant i comprometent. Més val que es preguntem nosaltres a aquells que diuen que eren l'economia i el paradigma dels paradigmes, on estan aquelles versions que ens posaven a l'economia, a les valencianes i als valencians, com a exemple de creixement i de prosperitat. Ens han arruïnat, volen arruïnar-nos el nostre treball, a més d'haver arruïnat els nostres estalvis i els nostres instruments. Qui respon d'eixa circumstància? Per al moviment sindical no ha estat fàcil comprometre una mobilització de caràcter general, perquè som conscients, perquè compartim i perquè representem a treballadores i treballadors i sabem lo difícil i lo complicat que estan en la precarietat, en la
l'atur, en la falta de condicions salarials i de relació laboral. El moviment sindical i comissions obreres en particular tira en falta un compromís molt més social dels nostres empresaris i de les nostres institucions. Que pena que les dues grans empreses del País Valencià mos posen com a exemple l'eixida per el sud-est asiàtic. Admiren el 24 hores 365 dies com a cultura de l'esforç uns i altres els models de treballar més i fins a l'infinit. Nosaltres som valencianes i som valencians. Hem crescut en esta terra i en aquest país i en un determinat model de societat i de benestar al qual no anem a renunciar, per molt que ens posen per davant impediments. Companyes i companys, trataran d'enfrontar-nos entre col·lectius de treballadores i treballadors, en aturats i aturades, homes, dones, joves, majors, precaris fixes, que no ens confundisquen. El dret al treball és un dret universal, no qualsevol treball, i el que a hores d'ara n'hi ha en joc no és una modificació que té un caràcter maquillador. No està feta pensat en les aturades ni en els aturats. Està feta en els interessos, en la codícia, en l'acaparament del benefici. I a això no podem, no devem quedar-se resignats. I on sent conscients de totes i de cada una de la dificultat que comporta una mobilització de caràcter general en un context i en una situació com aquesta, no podem plegar-se. No ho hem fet mai en la història del moviment obrer. I esta lluita és una lluita del moviment obrer, companyes i companys, que té un fort contingut ideològic. Per acabar, no és prou que hàgim estat ací, manifestació darrere de manifestació, exigint responsabilitats a aquells que en tenen, institucions, empresaris i recursos econòmics per a remuntar-la. No és prou, tenim que adquirir un compromís avui i així, de caràcter personal, totes i tots. Tenim que treballar al centre de treball, en els centres esportius, en els centres culturals, a través de les organitzacions cíviques, socials i culturals, perquè no volem, perquè ja no ens agrada el que tenim per als nostres fills i perquè el que pinta és pitjor. Tan sol és molt més millor per als de sempre, que cada volta tenen més. Vos emplace, vos anime, estem a escassament 20 dies. Tenim que fer un esforç en el conjunt de la societat, perquè la mobilització sempre paga i esta no serà una menys. Avant, ja per ells!